No, ja, no caga, que jo al costat. És que no m'estàs col·locant el coll i tot. Però és que fan a la cadira i tot, ja pel cap aquí la cadira, A veure, tu vas, xaval. Va, que és una de cop. Va. Què vols dir que no me passo? Vols dir que m'has... A veure, jo crec que vas descobrir, Sí. És que no hi ha per una cosa orientació. Nena, quan vulguis, paga. Però que n'hi poso un altre, Mira, sempre que grava ben sèrie, eh? Va, ara la Núria es permet un concret i ja acabarem més ràpid. Vas passar la benvinguda de la balada exacta i aquesta? Sí, el remix. Me la passaràs? Ara posaré. Te'n recordes que estàvem en una festa major i vam començar... Helena, para, reina. Jo sí, passadeta, Paparazzi que té... Has vist igual les feines del xaval? Lamento boliviana. I ara estaria aquí. Sí, li estic dient, però... Ai, jo la vull aquesta. Jo també.